Què ha passat? No pot ser, no pot ser. No pot ser. Estan totes cremades. Les meves roses. Les roses del meu perfum. Sé que ahir a la tarda el meu marit et va fer una proposta barruera. No t'hi enfadis, pateix tant per la seva empresa que encara no et veu com un amic. Mira, els Bersini són una família antiga i cal temps perquè t'acceptin. Sé el que dic. Gràcies. Volen la meva pell. Volen la pell d'aquesta casa. No em coneixen. Han destruït els camps de roses Bersini, ja. Doncs compraré roses en un altre lloc. Hi ha les roses de Can Gerrier, però a l'Eric no li agradarà, són cares. I què vols que faci? Que deixi estar el meu perfum per donar la raó als desgraciats que han fet això? Perdoneu. Ja sé que no és la política de la casa, però excepcionalment podríem fer servir molècules de síntesi. Oh, quina bestiesa. Tothom en fa servir, ara. Doncs nosaltres no. Són més barates, més pures i més fàcils de manipular que els extractes de flors. Però venen de la indústria petroquímica i la casa Bersini només fa perfums naturals. Sempre hem treballat amb flors de debò, és la tradició. El progrés no vol dir que baixi la qualitat. Però és una porcada per la salut i el medi ambient. No s'ha demostrat mai. I modernitzar la producció permetria estalviar. Què fas? Pretens dir-nos el que hem de fer, ara? No, i ara només busco solucions. Has de fer el que jo et digui i s'ha acabat. Que no havia de donar idees. Doncs aquesta mena d'idees ja te les pots endur. Ja veig que m'he equivocat amb tu. Mai no seràs d'aquí. Hauria d'haver confiat en algú de la zona que entengués l'ànima de les nostres flors. Vés-te'n, vés-te'n! Ja m'espavilaré tot sol. El pitjor és que potser té raó.